què el facturen aquesta nit a l'Apolo de Barcelona. Com sempre, els enllaços els trobareu al Facebook del 1415. Previsió meteorològica, Marc Candela, bon dia. Bon dia, Víctor. Sembla que no, però el sol pica avui més que mai. Doncs sí, perquè tot i que avui no escalfa gaire, el sol de finals de juny és el que ens arriba amb més força, més directament, i és el que ens obliga a anar ben protegits a l'hora de fer qualsevol activitat a l'aire lliure. En tot cas, diumenge esplèndid, amb cel absolutament res, a excepció del vessant nord del Pirineu, i això sí, ja ho deia, amb unes temperatures més de primavera que d'estiu, amb màximes que avui difícilment passaran. Protagonisme també pel vent, que ja ho fan cops de més de 100 km per hora els dos extrems del país. Començarà a perdre força les terres de l'Ebre de cara al vespre, la tramuntana que continuarà deixant-se sentir amb intensitat a l'Empordà almenys fins dimarts. La setmana que demà encetem estarà marcada pel sol i per la progressiva recuperació de les temperatures, que farà que a partir de dimarts dimecres la calor ja sigui